Hola a tothom! Bon dia, com esteu? Avui us proposo una activitat que ens farà falta el següent. L'acordió i dues cadires. Com veieu al meu darrere, tinc una cadira lila i una cadira taronja. I us preguntareu per què. Bé, farem una activitat amb una cançó popular. Una cançó que també hem escoltat aquí a les sessions. Es diu Ballet de muntanya. El ballet de muntanya té dues parts molt diferents. Gairebé semblen dos cançons. Bé, la primera part és una part més ràpida, més moguda, amb ritme de marxa o de galop. Aquesta part sempre la interpretaré asseguda en aquesta cadira lila. La segona part, que la interpretaré aquí, a la cadira taronja, és una part molt més tranquil·la, perquè és un vals. I un, dos, tres, i un, dos, tres. Bé, oi que són diferents les dues parts? Bé, doncs el que us proposo és el següent. Farem dos grups i el grup primer, el primer grup, tocarà amb la primera part de la cançó, la que toqui sempre en aquesta cadira. I l'altre grup tocarà a la segona part de la cançó, quan me senti a la taronja. Com tocarem? Fent percussió corporal. Sí, ho podem fer amb les mans o amb d'altres parts del cos, si us agrada més el so. Podeu anar canviant també, per exemple, a les cuixes. Molt bé. Mentre aquest grup interpreta els ritmes corporals, el grup que està a la vora escolta, gaudeix, els mira. Molt interessant. A la segona part, canviem, serà aquest grup el que farà la percussió corporal. També com vulgueu, amb les mans. A les cuixes. O en d'altres parts del cos. I el grup lila és el grup que escolta. Ja sabeu que si no esteu en grup, esteu sols, aquesta activitat es pot fer individualment. Senzillament, a cada part de la cançó podeu percudir o acompanyar amb ritmes diferents o amb diferents parts del cos. Molt bé, doncs anem a començar i us proposo una altra coseta. I és que la música no sempre serà igual. Hi haurà moments que tocaré més fort i moments que tocaré més fluix. I hi haurà moments que tocaré més ràpid i moments més lents. Anem a començar. Preparats? Thank you.
Què tal? Espero que molt bé. Ens veiem la setmana vinent amb més propostes de l'ONCA. Adeu a tothom!